Aquesta exposició vol ser una ullada al multivers de la complexitat dels cervells, mirar no només el nostre cervell, a la ment humana, la matèria més complexa que coneixem a l'univers, sinó també donar un cop d'ull a totes aquelles parts de la biosfera que contenen altres formes de cognició i també, fins i tot, a la cognició artificial. En aquesta exposició veurem una trajectòria històrica en la que passarem a través dels orígens de la ment i ens preguntarem sobre la ment. Per què hi ha cervells? D'on surt la consciència? D'on surt la creativitat? Passarem a través del gran problema de la consciència, un problema que filosòficament ha estat sempre a darrere nostra, però que als darrers 20 anys ha passat a formar part de la neurociència i que esperem que en un futur ens permeti respondre al gran problema de què és la consciència i per què existeix aquesta autoconsciència. A travessar aquesta part del relat ens porta a pensar la malaltia, ens porta a pensar el paper de la memòria, ens porta a preguntar-nos més coses, com per exemple, per què somiem? Podem nosaltres revertir els efectes d'alguna d'aquestes malalties? Tot això estarà en un marc on hem aconseguit que filòsofs, científics, informàtics, físics, matemàtics i gent que ve del món de l'art hagin pogut sumar per arribar a tenir una visió del problema de les ments que penso que us agradarà molt.